Jo crec que Star Trek no és només la típica sèrie de ciència-ficció on se fan quatre tiros, sinó que explora temes molt personals i molt humans. Jo el que crec és que la gent ha trobat moltíssimes coses diferents. Llavors, a qui li ha agradat la ciència ha trobat ciència, a qui li ha agradat una mica el que ha sigut una mica més d'acció, potser ha trobat una mica més d'acció, a nivell d'estudi dels personatges, a nivell de moltes coses, ha tingut de tot. La meva sèrie preferida és La nova generació. Per mi és la que explora més el que és la humanitat a l'espai. Tenies el Picard, que era l'explorador somiador, tenies el Data, que provava d'explorar la seva humanitat, tenies el Worf, que era un Klingon, una cosa estranya, referent a l'antiga sèrie. A mi la que més em va agradar va ser Deep Space Nine, suposo que és qüestió de gustos. La clàssica potser és la que era més planera, però també és que era la primera, tenien menys pressupost i tractaven el que s'havia de tractar en aquell moment, que potser era més planer i més directe. A mi em costa molt de dir qui és el que més m'agrada, perquè clar, m'agrada un més, un altre, però... Seria difícil, però crec que diria el Data. No sé, suposo que el Data també. Els altres personatges més o menys pots saber per on sortiran, però el Data és totalment diferent, mai no saps què dirà, no? Què és refredat? És una malaltia que abans era molt corrent. És la innocència que té el que el fa tan bonic i tan deliciós per a mi com a personatge. La millor pel·lícula seria per mi Generations, és la pel·lícula de transició entre la sèrie clàssica i la sèrie nova, la nova generació amb el Picard. Hola, capità. Jo crec que l'han cagat amb la cinquena, no sé quina pel·lícula, En busca de Déu i tal, que bueno, jo personalment no em va agradar gaire, em va fer una mica pesada. I la que més m'ha agradat, no sé si ha sigut First Contact o Insurrection. Si depengués de mi, diria que fessin alguna cosa relacionat amb les sèries més recents, perquè la nova generació ja està una mica, no vull dir estancada, però cal passar a coses noves. No, jo crec que no el jubilem, que encara se'ls pot fer moltes coses amb el Picard i que pot servir per moltíssimes coses. No interessa cremar-los, perquè són uns personatges que sempre es poden continuar utilitzant perquè representen uns valors i tota una persona, no? Evidentment, això ja ha passat a la història, com crec que una de les més importants nissagues de ciència-ficció que hi podrà haver mai. I crec que passarà moltíssim de temps fins que un altre pugui dir jo també he fet això.